Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. ¿De què parlem? Quan parlem de raonar. Parlem de tindre una relació que raona i que fa que la teua nòmina o pensió t'obriga totes les portes per facilitar-te la vida. Vine a Caixa Popular i fem el que millor sabem fer. Raonar. Caixa Popular. On toca estar. Molt bona vesprada, estem a Cinero TRH Bairén de primera línia de la platja de Gandia. 4 dies de festa, 18, 19, 20 i 21 de juliol. Molts festers, però dos bàndols, dos capitans i dos ambaixadors. De què estem parlant? De la festa de moros i cristians d'Oliva. Anem a conèixer els càrrecs dels dos bàndols, el cristià i el moro. I també alguns representants de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, perquè volen convidar-nos a disfrutar d'esta gran festa que està a punt d'arribar. Comencem. 18, 19, 20 i 21 de juliol. Són els 4 dies de la festa gran de moros i cristians de la localitat d'Oliva. Molta festa ens portaran aquests dies. El divendres, dia 19, arriben els cristians que faran la seva entrada carregada de llum, color, músiques energètiques i molt, però que molt de ritme. I és que Oliva és cristiana. Però eixa matinada, en la mitja galta, desembarcament. I és que arriben les tropes mores i faran la seva espectacular entrada ese mateix dia de dissabte per la vesprada. Però tot acaba. I és que l'endemà, diumenge, Oliva tornarà a ser cristiana amb la Reconquesta. És un resum del que ens espera en Oliva aquest mes de juliol amb la festa gran de moros i cristians d'Oliva. Dediquem el programa d'avui a aquesta gran festa. I ara després en parlarem, perquè no hi ha festa de moros i cristians sense uns capitans i uns ambaixadors en els dos bàndols. Però el paraigües de tota aquesta festa és la Federació de Moros i Cristians d'Oliva i volem tallar la cinta en aquest programa amb tres membres d'aquesta federació, però també ja fent el carrer, ja fent la festa com el que més, i ara anem a comprovar-ho. Comencem per Diego Mestre, està el responsable de música i actes. Diego, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Diego Mestre, de Tuàrecs. De la ciutat Tuàrecs, sí. Que quede ben clar. Després, ell és responsable de l'arxiu, és Nacho, Pastor Nacho, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. El consideres moro o cristià? O papà o mamà, els dos, complim els dos i ja està. Heu dit perquè tu eres pirata i de Marrakeix. Exacte. Ara en parlarem un poc com es viu, no?, aquesta festa. Responsable de comunicació i de protocol, Toni Alemany. Toni, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Tu ves d'Estaifes? D'Estaifes. D'Estaifes de tota la vida. 22 anys, quasi de la Fundació. Bueno, 18, 19, 20, 21 de juliol, ahí seran els dies grans. Tornareu a demostrar en Oliva que sabeu fer, vull que sigui una xerraeta, no?, entre els tres, que siga, demostreu que sabeu fer una festa de moros i cristians com Déu mana, per això esteu en la UNDEF i cada vegada més gent que va a Oliva. Ho teniu tot preparat? Sí, i tant. Ja comptem, de fet, amb el distintiu turístic autonòmic
I ara, de fet, el nostre objectiu, com tu dius, d'anar fent la festa més gran i com deu manar, és anar a buscar el distintiu de festa d'interès turístic nacional. Voleu pujar una miqueta més. Esa és la idea. El que passa és que és molta feina, però bé, amb l'equip que som sí. I amb tots els festers estem... Estem avançant dirigits el camí, cap ahí, avançant el sí. camí. Perquè clar, comentava jo, Alciber, estem parlant de sobretot en el darrer aniversari, tota la història, documentació, informació que hi ha, clar, ahí hi ha un treball important de recaptació, no? de recuperar tota la llarga trajectòria. Exacte, al final, en el 2021 es va celebrar el primer centenari de la Festa de Monts Cristians d'Oliva, sí. L'equip humà de la federació va fer un treball espectacular, però el poble es va volcar en ell, gent que ja no és festera, que familiars havien sigut festers i ja no estan entre nosaltres, va donar el seu material que tenia, documents, fotografies, bandes, vamos, tot el que tenien per casa el poble el va donar a la federació, nosaltres el van arxivar i van fer l'exposició Un segle de records, i ara l'any que ve, el 26, celebrem el 50 aniversari d'aquesta etapa actual. Ah, el 50 aniversari l'any que ve. El 26. Ah, el 26. I això ja esteu preparant alguna, Toni? El seu ja preparat alguna cosa? Almenys alguna idea en el cap? Sí, no. Estem posats en la feina d'este any, no? Però també projectem un poc el futur, perquè parlàvem al principi, pues som una junta jove, però que ha estat reelegida, per tant sabem on estem i on volem arribar també, no? Estem treballant els 4 dies de festa, però com dia també Diego, projectem l'interès turístic autonòmic, com estem ara, però busquem el nacional i busquem també la celebració del 50 aniversari, no? Entonces, jo crec que el treball és incansable de tota la junta, sí. I colze en colze segur que ho aconseguim. Bueno, esteu treballant ja en diferents fronts, i això és gràcies a tot l'equip, hem de dir, no? Hem de nomenar Capità de Jazz per Oscar Prieto, el gran Oscar, no? Exacte, des de Sevilla enviem una forta abraçada a la família. Però bueno, anem un poquet cap a casa. En el teu Vinga. Cas, Nacho, Pirates per la doble, no? Pirata, la doble nacionalitat. La doble nacionalitat, diu Diego. Pirata i Marrakech. Què va ser primer? Pues i per què? Primer va ser Pirata. Els meus pares, ma mare Masera i mon pare Pirata. Van començar a festejar i van decidir Pirates. Sí. Per tant, jo sóc Pirata des de que vas néixer l'any 2021. Però per part de ma mare, la família sempre ha sigut Marrakech. Bueno, va ser Caníbals i després ha sigut Marrakech. Des de que es van començar a dir els moros del metall, els meus abuelos ja estaven ahí. Ah, ja estaven ahí. I bueno, pues en el 2019 ja em va agarrar el gustet de voler provar a desfilar en els moros. Mm-hmm. Ho tenia de casa, mon abuelo em va deixar el seu traje, que des del 2018 ja no desfilava. I des del 2019, pues Marrakech i Pirata. Però entonces tu desfiles divendres i desfiles dissabte? Ho té tot. Si n'hi haguera diumenge, desfilaria diumenge. En el teu cas, Diego, tu àrec de tota la vida? Sí, de tota la vida. Per amistats, per relació de família? Per família directa. Ah. Pare, abuelo, i bueno, i ahí estem, i jo espero que bé, que continuï la saga. I si no, almenys jo passar-me bé mentre estic. Això és el que també sempre comprovem, no? Any rere any, que és passa de generació en generació, això n'hi ha una continuïtat en cada família, bé, en cada també casa. Coincideix que jo he tingut els amics ahir, i si no, la gent de la fila, al final, es transformen en els teus amics, no? Quan portes tant de temps. I jo sempre ho dic, quan algú vol apuntar-se, què fas, m'apunta a la teva, dic, a mi, mentre sigues fester, mentre sigues mort cristià, em va fantàstic. Sí, que anima tot el món també a participar de la festa, ja sigui ser mort cristià o simplement venint a visitar-nos i que deixi caure per la càbila. Que està convidat un burret, segur. I segur que acaba a través del carnet. Clar que sí. També d'allí. Ja ha passat moltes vegades. Toni Taifa, des del primer moment en la mateixa fila o has fet algun canvi? O no, per què? Des de sempre. Jo crec que la fila Taifa naix 2002. Els meus pares, per pues, amistats, l'any vinent, l'any 2003, es presenten allí, no? Paguen la seva quota, i jo, pues, xiquet, 8-9 anys, pues, comença, no? com a fester i com a taifa, podríem dir. I després, pues, bueno, érem 2-3 xiquets i poquet a poquet es va fer gran la fila, vam començar a repescar gent, i jo ho dic ara, no? Els 4 dies de moros és el moment, no? De juntar-me amb els meus amics allí, de desconnectar de la feina, dels problemes personals que tenim tots, i a part en la meva esquadra, doncs, bueno, vist mon pare i el meu germà, jo crec que els sentiments afloren perquè nosaltres vivim la festa, no?
Doncs d'una forma molt familiar, podríem dir. Sí. Bueno, també la gent que atrau, no? Perquè, per exemple, també cada any en la celebració, en aquest moment de les entrades que anem a acudir mai l'equip de Teresa Fort per a retransmetre-ho en directe, estem a la cosa del palc oficial i són moltes les autoritats que any rere any rebeu, no? Per a que no es volen perdre esos moments de la entrada. Està molt reconeguda. Sí, jo crec que tots som importants, perquè a la vegada vosaltres feu un paper importantíssim, no? Donant-li la difusió que mereix la festa, i això també atrau a turistes, a gent d'Oliva que s'apropa a la festa, i nosaltres intentem potenciar-ho també amb aquesta llotja, amb aquest palco d'autoritats, podríem dir. 50-60 persones té de capacitat aproximadament. I bueno, sobretot intentem cuidar la imatge també de nostres càrrecs, no? Que s'enquen acollits allí les seues famílies, perquè també van a veure-los. Al final és una llotja que intenta tindre la repercussió que mereix, no? amb les autoritats, amb el govern actual, però també cuidar a les famílies, als festers, a la gent que col·labora en la federació i en la festa. I bueno, entre tots fem i intentem fer la festa gran, no? Diego, música. Música. Part fonamental. Sense no música, hi hauria festa sense música. Tu ho has dit, no s'entén la festa. I a Oliva tenim la gran sort que des dels últims un poc més de 20 anys estem tenint un catàleg de música festera pròpia de les nostres filades espectacular. Que parlem de producció pròpia, feta expresso per a... Exactament. Ja no és que la música de Molts Cristians sigui una música feta expressament, sinó que a Oliva comptem ja en un gran catàleg de, crec que l'última vegada que vam fer el recompte, que unes 70 obres. I això farà uns 3 anys, aleshores... 70 obres de producció pròpia a la festa de Bons Cristians d'Oliva. I aleshores estarem arribant als 80, potser. I que bé, i la cosa és que moltes al final esdevenen clàssics. Sí, no? Vull dir, hi ha que són regals, hi ha que són peticions de les filades, però hi ha altres que perduren en el temps i bé, qui sap si de 600 anys encara s'interpretaran peces de la festa d'Oliva. Sí, això ja no hi ha qui ho pare. Jo no sé si algú de vosaltres ha ostentat algun càrrec en alguna ocasió. Capitania bueno, jo, o... abanderat. Abanderat i president. Abanderat, estrès. Abanderat. Parlant d'abanderat, així hem d'anomenar la banderada de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, perquè sempre parlem dels capitans i els ambaixadors moros i cristians, però hem d'anomenar Andrea Alemany Tur. No sou família? No som família. Compartiu un nom, però no sou família. No sé, parlem una miqueta, perquè ella és neboda, és fillola de fundadors de la fila Moriscos, filla de l'actual president, festera des que va anar a ser l'any 2007, és a dir, us sabut triar la banderada de la vostra federació, no? Així és, Dani, tu ho has dit, no? La mateixa importància tenen els càrrecs que la banderada de federació en aquest sentit. Ella ens representa tota la festa, obri l'avinguda Legorri ella, i nosaltres del primer moment intentem cuidar a la banderada de federació, intentem cuidar els nostres càrrecs. Jo crec que a part de Nacho és l'única que desfila els 2 dies. Correcte. Sí. Bueno, i els músics. I els músics que també van doblet. Sí, però la bandera dels músics i a Nacho. Exacte. Sí. Algun hi ha per ahí també. Algun fa doblet. Bueno, algun hi haurà amagat. Hi ha qui fa doblete per allò de... sobretot per a omplir la capitania, per allò de la germanor, que sempre hi ha un baile de festes d'un mandol i de l'altre, i això és un... això és un luxe, no? No només per a desfilar de bonito que diem, sinó els que van als marges, no sé si tenen un nom, que van controlant... Controladors... Ells? Els controladors. Els controladors. També, d'altres bandos, també van ajudant. I això és important, no? Sí, perquè al final nosaltres controlem, mai millor dit, o a través de nosaltres, que som el braç executor, diferents membres de filades participen en el bàndol contrari precisament per garantir que l'entrada eixa bé. Són gent que ja porta molts anys vinculada a la festa en aquest sentit, col·laborant en les entrades, i gent important que controla els temps, que intenta que les esquadres no separen més una de l'altra. De fet, les pròpies filades participen molt en els actes, ja que cada una de les filades s'encarrega d'organitzar i de gestionar un acte. Per exemple, el desembarc ens encarreguem els tuàrecs, l'entrada no sé enguany aquí, recorda, però... Amb Marraqueix i Jaume primer, però nosaltres mateixos, nosaltres ens encarreguem de, com aquell que diu, d'organitzar-ho, però després les filades són les que de veritat estan fent la feina. Entonces, no seria possible, nosaltres mateixos, jo me lo guiso, jo me lo como, no? Quasi que nosaltres ens tanquem un poc els ulls ahir, deixem plenament a les filades que es preparen l'acte. És veritat que està el responsable de la federació, que és un poc el nexe d'unió entre la fila
i la federació, però és la pròpia filà la que es busca els seus components per dir que necessiten 15 persones en el pregó, nosaltres anem a tirar-lo endavant. Si no, nosaltres al final no sols estaríem en federació, sinó en els propis actes. Clar. Quan és el pregó? Ja té una hora determinada, el pregó de la festa, quan està previst? És a les 8 de l'Esprant, la plaça de l'Ajuntament. És ese dijous? És dijous. És dijous, que cau el 18. Dijous 18, és allí ja, convidem a la gent que acudisca a la plaça de l'Ajuntament, i a partir d'ahí ja la festa sense parar, no? Un acte darrere l'altre, i ja no només els escenaris com puga ser la Mitja Galta, que també, la Mitja Galta, destacar-ho també, és escenari d'un acte que identifica la festa de Moros i Cristianes d'Oliva, perquè no és no està tots els jocs, o no sé si crec que ningú només, no sé si sou... Del País Valencià només està també a la Vila Joiosa està, però és prou diferent també, vull dir, és un acte que nosaltres sempre potenciem perquè és molt original i quasi únic, bàsicament, i aleshores enguany tindre novetats, vull dir, anem a donar-li un poquet més de... Bé, novetat no, serà el mateix de sempre, però anem a intentar que siga més atractiu encara i més vistós. Bueno, ja es va donar un pas endavant en l'organització, podríem dir, que va ser un poc per lliure. Estic parlant de ja fa molts anys. Sí. Se li va donar una estructura que com a espectacle estava ja tot lligat, i esto dime que ara... Sí, potenciem una mica. Ara les ambaixades ja estan... ja tenim un grup de teatre d'Oliva que està ajudant els càrrecs a teatralitzar el moment de batalla, ja estem com més formalitzant i agarrant-ho en sèrio des de fa ja uns quants anys. Això és una idea que té esta junta, esta federació, l'equip d'anar treballant en aquesta línia. Sí, i de potenciar, ja que és un acte únic, hem intentat també les barques millorar-les, les tendes del campament cristià també intentar invertir un poc, però bé, tampoc anem a esperar que vagi tot bé. L'acte en si ja estava molt bé, però anem a intentar que siga excel·lent. S'ha perdut algun desembarcament per allò de dormir-se o no? Arribar tard, sí. Arribar tard, sí. Jo crec que no. Lo millor que és, no gitar-se, anar directament? Sí. Jo em gito. Jo que trabuque, jo necessite acabar de sopar, fer-me el meu últim burret a la una, i a la una i mitja dutxar-me en casa, i fins a les quatre i mitja dormir tres horetes llargues és, per mi, el millor que n'hi ha. Jo no m'ha gitat mai. Jo sí. És que els trabuquers ho tenen diferent, ho tenen més complicat. De la figura de qui trabuca també parlarem, perquè hi ha algun càrrec que també li tira al trabuc, i és una peça també clau en la festa. Si tingueu que triar entre tot, està complicat. Sí, quin dit en talles. Sí, perquè el moment de la desfilada és molt important, i tots el diríem. És que l'entrada... Però jo em quedaria amb el dijous del Putxero, i vos diré per què. Perquè al final la festa de Moros i Cristians és la més participativa, podríem dir, de la ciutat. El dijous del Putxero obrim les portes a ciutadans d'Oliva, als turistes, i vos convidem a tots, i no anem distingits per una uniformitat, una vestimenta. Anem tots vestits en la camisa del Putxero i tots som iguals. Entres al cubil, m'assente amb un amic o amb un foraster i tots som iguals. Jo crec que això ens identifica, la festa de Moros i Cristians. Si som diferents, podria ser, entre altres, per aquest moment. La veritat és que sí. Està oberta a la ciutadania, i aquesta nit es celebra perfectament. Heu triat tots o algú s'ha escaquejat? És que és el que ha dit Diego, quin dit en talles. Una miqueta de cada, no? Me queden una miqueta de cada. La festa en si, aquests quatre dies. Bueno, convideu a la gent que acudisca des del dijous fins... Bueno, estem parlant de les entrades, i ojo, que el domingo estarà Reconquesta, que també té el seu espai en el parc de l'estació, es manté. La història està canviant, està escrita, vull dir, no la podem canviar, sempre van a guanyar els cristians. Quasi millor, perquè si guanyarem els moros, no sé fins a quins dies aguantaríem de festa, saps? Entonces, jo ho agraeix, i cada any un poc més. Bueno, heu acollit ben acollits els novençans. Sí. Templaris? Sí, templaris. Templaris. S'ha acoplat bé a la festa? Sí, n'hi ha bona unió. Bueno, que ara li queden un rodatge, porteu-se bé. Sí. Ara el seu bateig, aquestes festes... Els dos governs es donen 100 dies. No, són jovenets, però n'hi ha gent que està experimentant la festa, que ha estat en altres filers o inclús en altres ciutats. Ja venen a presos de casa. Tenen idees. Perfecte. Bueno, convideu, per favor, a la gent que acudisca. Doncs bé, dir això, fem una crida no només a ciutadans d'Oliva, sinó a tots els ciutadans del món mundial, no? I que vinguin a les festes d'Oliva, de Moros i Cristians, que no s'arrepentiran i s'ho passaran molt, molt bé.
Nacho, afegir o subscriure tot el que ha dit. Jo em subscric al que ha dit Diego i al final també el dia 13 de juliol fem la cercavila, la presentació de càrrecs, que presentem els càrrecs en el seu discurs, en el parc de l'estació. Farem la cercavila que començarà a les 7:30 de la vesprada a la plaça d'Ajuntament, recorrerem el poble, recorrerem el bàndol cristià i el bàndol moro i anirem al castell i després soparem. Quin dia has dit la presentació de càrrecs? 13 de juliol. Una setmana abans. Anar calfant motors. Com a responsable de comunicació, comunica. No, simplement, ja que estàvem recalcant actes, és veritat que sempre ens centrem a lo millor en més 4 dies. Nacho ha recalcat aquesta presentació de càrrecs i també tenim el concert de música festera, no? Sempre el fem en un lloc emblemàtic de la ciutat d'Oliva, cada vegada aglutina més gent, molt important. I també és veritat que si anem una setmana abans, tenim la presentació del llibre. Sempre es fa en el centre polivalent. Nosaltres estem dotant-li a aquesta presentació del llibre de més importància. De fet, els artistes que estan fent el llibre des de l'any passat, que van guanyar el primer premi de la Comunitat Valenciana en quant a llibre, doncs estem dotant-li d'aquesta importància que mereix i també de la presentació. Un acte molt xulo també amb l'artístico musical d'Oliva, que també participa amb nosaltres i no n'hi ha que oblidar-nos de la seva col·laboració. I per això dic que el mes de juliol ve carregat i sols parlem de moros i cristians tots els caps de setmana. I nosaltres encantats. Tota la informació en el seu moment estarà en les xarxes socials, en el web de l'Ajuntament d'Oliva, així és que no es poden perdre detall. Doncs bé, vos he de deixar perquè estan els capitans i els ambaixadors, que són els que manen. Amb el vostre permís. Moltíssimes gràcies, Diego, Nacho, Toni, per la visita i es veiem per Oliva en la festa de moros i cristians. I bon treball. Gràcies a tot. Seguim, perquè anem ara al bàndol cristià, que la capitania enguany està ostentada pels contrabandistes. Seguim amb la festa de moros i cristians d'Oliva. Hi ha molta gana de que arribi. L'any passat varen obrir la espectacular entrada del bàndol cristià. Això què significa? Que en este 2024 tancaran en ostentar la capitania. Hi ha un capità i hi ha un ambaixador. Ja es presenta als càrrecs del bàndol cristià de la Festa de Moros i Cristians d'Oliva. El capità, Adrián Fernández. Molt bona vesprada, Adrián. Bona vesprada. Estàs molt ben acompanyat amb un bon amic, que és l'ambaixador cristià, Alejandro Montilla. Alejandro, molt bona vesprada. Bona vesprada. La primera pregunta, Adrián, Alejandro. Ganes de que arribi, podríem dir, els 4 dies grans de la festa i sobretot ese divendres, l'espectacular entrada cristiana. Tinc ganes de que arribi o no? Perquè vol dir que queda ja menys. No, tinc ganes de que plegui ja ho crec. La veritat és que tenim molta il·lusió perquè arribi ja, per veure tots els fruits del treball que hem fet durant aquest any. Has dit la paraula clau, treball. I és que ostentar la capitania suposa un esforç afegit per a fer la festa. Jo no sé què vos han dit els companys de la fila de contrabandistes. Vos ho vau per cert. Vau presentar vosaltres candidatura o us van dir vos toca a vosaltres? No, ens ho van proposar els dos, ser càrrecs. I això estava, havíeu deixat caure alguna cosa que vos agradaria o vos van pillar de sobte? No, en ningú moment jo crec que tant ell com jo sí que pensàvem en un futur llunyà. Pot ser el presentar-nos als càrrecs, però avui per avui no. Teniu 28 anys els dos, no? Compartiu. Però clar, jo suposo que quan us van dir a vosaltres capità i ambaixador és perquè sabien a quines dues persones juntaven en els càrrecs, perquè és un moment molt especial i això ha d'estar una unió perfecta, no? Efectivament. De fet, som amics des de la infància, entonces ho teníem més que clar que tenien que ser unos sense l'altre, no podia ser. I la pregunta és, lo de Alejandro lo deixarem per a després. Anem a dir, per què contrabandistes? Però sempre hi ha qui canvia de bando
en manera positiva, que és el cas d'Alejandro, però, per exemple, Adrián, tu, 2017, vais entrar ja directament a la fila contrabandistes? Efectivament. I per què? Familiars, amistats? Per un amic, també de la infància, de l'escola, que estava apuntat, en aquell entonces contrabandistes eren pocs, i em va dir, apunta't, per favor, que en som poquets, tal. Jo havia viscut la festa un poc de lluny, però mira, sí, em vaig apuntar i la veritat que ha anat bé, m'ha agradat. Això anava a dir que te repetissis en algun moment o no? No, no. Ojalà haver arribat abans, no? Pot ser, sí. Ah. Bueno, això va ser el 2010, quan tu ja prens contacte directe amb la festa. Tu vas ser un poquet abans, Alejandro, 2012, però vas anar directament al bàndol moro. Sí, al final és on estaven els meus amics, en aquell entonces, que ells ja portaven diversos anys més, venien més de cuna, anem a dir, i jo em vaig introduir en la fila en ells. Quina fila? El Moravitz. El Moravitz, ahí está. Després ja, el canvi a contrabandistes... Sí, bueno, ve propiciat perquè me vaig tindre que deixar la festa per tema de treball. I no res, una vegada ja vaig tindre l'oportunitat de reincorporar-me a la festa, simplement els amics que tenim en comú, tant ell com jo, me van dir... Oye, apunta't a contrabandistes, ara estem així i tal, i jo encantat. Ah. Actualment, contrabandistes, sou una bona colla, esteu passant per un bon moment o... Sí. L'estat de salut de contrabandistes molt actual. Molt bo. Sí, molt bo. Millor que mai, diria jo. Sí? Sí. N'hi ha diferents edats, gent jove, cantera, veterans... El bo és que el ser, no ser molts és com una xicoteta família, però que enguany s'ha crescut molt, la veritat. Bueno, estem parlant amb tot un capità, tot un ambaixador del bàndol cristià, Boato, divendres. Bueno, si no passa res, jo espere, no? Que encara no m'han confirmat res, que puguem estar, seria un luxe, no? Un honor tornar a estar enguany així en Telesafor, retransmitint en directe les dues entrades, la de divendres cristiana i la del dissabte la Mora. El Boato es treballa molt. Sí. Portem tot l'any. Sí, n'hi ha molt de treball darrere, n'hi ha molt de secret en el Boato. Sí. Tu, abans de que preguntes ja t'he dit que sí, sé que no. No, però bueno, sempre ja es pot llançar alguna pincellada, no sé, cap a on anirà, no sé, sorprendrà, mantenir una línia d'algun aspecte lligat directament amb la història de contrabandistes... Jo trobo que sorprendrà. Anem a fer un Boato inspirat en una història real. Sí. I això jo trobo que sempre li suma importància i està més divertit. Sí. I jo trobo que estarà molt xulo, la veritat. Espero que els fruits de tot l'any isquen el divendres. Bueno, crec que Alejandro vol afegir alguna cosa més del Boato. Sí, bueno, no, al final... Sí que crec que va haver un canvi en el que les capitanies de contrabandistes han tingut fins ara. Quina va ser l'última, recordeu, l'anterior? 2016. Crec que 2016. Ah, hi haurà un canvi, dies, no? Sí. De temàtica, no podem dir moltes coses perquè al final això ho portem molt en secret. Ningú de fora de la comissió de capitania sap res d'informació, entonces... Ui per ui mos tenim que quedar callats. No podia ser d'altra manera. La indumentària, també m'agrada destacar-ho perquè forma part de l'espectacle, la indumentària. I ahir vosaltres ja teniu les coses clares o encara... Ah, ja està tot claríssim. Sí. És habitual que a aquestes altures... Devia ser habitual, si no és un problema. Malament. Si no, malament, perquè ja a aquestes altures ja has de tindre quasi tot tancat. I com sol ser habitual, en ostentar una capitania heu tirat, esteu obligats a tirar mà de gent de fora, no? També molts de filades mores estaran, suposo, també participant, perquè aquest intercanvi és fonamental, però necessiteu més gent de la que realment sou vosaltres per a aquest Boato. Sí, al final l'entrada cristiana i més una capitania necessita de molta gent, sí, de recolzament, ja, perquè és de normal de la fila eixim pràcticament tots, en una capitania eixim pràcticament el 100%, entonces tota la gent que necessitem per a portar un poc d'organització dels temps de quan eix una esquadra o un espectacle o el que tinguem, sempre necessita un poquet de recolzament i en aquest cas i quasi sempre és recolzament d'altres filades, en aquest cas mores.
Jo volia destacar també, bueno, fer referència, no?, a aquests aspectes culturals de la festa, que hi ha molta cultura, molta història, i sobretot arran de la darrera, del darrer aniversari, érem la part de la història, no?, els aspectes sociològics també, sobretot culturals, perquè en el teu cas, Adrián, tu eres un membre molt actiu, m'han dit, de contrabandistes, i especialment en aquests aspectes culturals de la festa, sí, que hi ha molt de treball. Ja ho crec. No? Ja ho crec. És, jo crec que és el millor que han fet perquè dignifica la festa. El poder culturitzar-ho, que no sigui simplement una festa i ja està per fer-la, sinó la potència, trobo jo, sí, i està demostrant-se, la veritat, en les festes de Moros i Cristians d'Olivia. Bueno, que la festa per la festa també està bé. Sí, no lleva una cosa, no lleva, no lleva l'altra. Sí. Bueno, per festa no serà, sobretot des d'aquest dijous fins al diumenge, estem parlant del penúltim cap de setmana del mes de juliol. Sempre és el tercer cap de setmana del, del mes. I moltes activitats, molts actes. Si, sí, no sé, desembarcament, que és un tret i que identifica els Moros i Cristians d'Oliva, la nit del Putxero, la Reconquesta o la espectacular entrada, si diguereu aquí vos més, jo, què triaríeu? Jo me quedo en l'entrada. En l'entrada? Sí, jo crec que té que ser algo, és a dir, ja com a, en una esquadra, a peu, encarar l'Igorri, veure tota l'avinguda plena de gent a Borrona, no me puc ni imaginar el que té que ser fer-ho damunt d'una carrossa. Damunt d'una carrossa. Tu també te quedes en la... Jo sí, la veritat que sí. Suposo que és curiós perquè segons el que vius en la festa n'hi ha gent que tria un acte o l'altre, però jo trobo que en el temps m'ha donat compte de que l'entrada és molt emotiva i a mi és el que més m'agrada, la veritat. Bueno, m'ha quedat atenció perquè moltes vegades, tots els anys, fem entrevistes a càrrecs, i dius, pues no podria triar perquè cadascuna, però vosaltres teniu molt clar l'entrada. Per ser, clar, suposo que hi haurà un canvi, i llavors hi puc treure una coseta més. En la carrossa en la que anireu com a capità, com a ambaixador, anireu en altura? Un o dos més que altres. No, no, hi ha, més, no hi ha manera. Més altura, no hi ha manera. Estareu ben acompanyats en aquests moments, en aquesta entrada? Sí. Ja s'heu encarregat de... Això també és secret, no es pot dir? Això també és secret. Home, sí, sí. Pues, no queda una, no queda una altra, tindrem que estar ahí pendents. Bueno, recordem, no?, que jo dono per fet que estarem allí en directe divendres i dissabte, i la veritat és que la gent que no pugui assistir, però sempre ho recomanem, jo suposo que vosaltres també, que si la gent pot, si no, sempre està a Telesafor, que sabem que és molta la gent, i sobretot gent que està en altres països, fins i tot, que es aprofiten per streaming en la web telesafor.com per acostar-se a la terreta, com dic jo, i per veure les entrades de Moros i Cristians d'Oliva a través de la web, estiguen en diferents parts del, del món, però si qui puga anar, jo suposo que vosaltres convideu, sí, animeu a la gent que puga, que vagi, que xafe, anava a dir l'avinguda Loigorri, però qualsevol punt del trajecte, però aquesta baixada de Loigorri espectacular, val la pena, no? Estar allí a peu de carrer. Home, 100% recomanable. Jo enguany no la veuré, l'entrada, perquè seré l'últim en així. Sí. Sinó això... que la tindré que veure en Telesafor. L'endemà, o aquesta mateixa nit, pues, bueno, aquesta nit no estaràs per a res, però l'endemà la repetició la podràs així veure. Així que us recomano 100%, sí, la veritat, perquè ens hem pegat una curra molt gran i la veritat que estarà molt xulo. Tu també recomanes, no?, que sí, vagin... per supost. No només a vosaltres, sinó a la resta de filaires. Està clar que sempre veureu en directe emociona més que veureu darrere d'una pantalla, però sí, qui tinga la possibilitat de veureu en directe, val la pena que vagi a veureu. Però el que diu ell, nosaltres som els primers que este any mos toca veure-lo via streaming, perquè tot el treball que hem fet anem a tindreu que veure en, sí, en diferit. Bueno, s'ha fet l'ànimo de que pot caure alguna llagrimeta? No crec. Pot, no? Ser, pot ser, pot ser. Pot ser, bueno, ja veurem en directe. Ja veurem. Estarem ahí pendents. Bueno, pues Adrián i Alejandro, moltíssimes, grans, moltíssimes gràcies, contrabandistes. Un bon treball que feu, totes i cadascuna de les filaes de la Festa de Moros i Cristians d'Oliva, perquè esteu portant la festa més allà del que ja és des de fa molts, molts anys, i això és gràcies al treball de tot el col·lectiu de Moros i Cristians, i que visca la festa. A passar-ho bé, a disfrutar-ho. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres seguim, i del bàndol cristià al bàndol moro.
ja passem, perquè el dissabte de la festa gran de moros i cristians, divendres, la desfilada del, del bàndol cristià, estan manant en aquests moments, però està a punt d'obrir-se un parèntesi perquè amb el desembarcament dels bàndols moros llevaran el poder als cristians, però serà per poc, perquè evidentment hi ha una reconquesta. Però anem a situar-nos en aquesta entrada espectacular després del desembarcament de les tropes mores. I els moriscos ostenten la capitania d'aquest bàndol. I així a nosaltres, capità i ambaixador del bàndol moro. Capità Juanjo Bertomà, molt bona vesprada. Bona vesprada. I està amb el seu ambaixador, Vicent Benimeli. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, capità i ambaixador moro, la mateixa pregunta que els vostres companys, que Adrián i Alejandro. Teniu gana, ho teniu ja tot preparat, tot ja claríssim de cara a aquesta espectacular entrada de dissabte de juliol? Tot no, però quasi tot. Quan diem quasi tot, estem parlant del boato o el boato està clar? Parlem de la indumentària o què falta? El boato està clar, ens falta polir dos cosetes. Que està tot tancat i tot, però sempre hi ha feina per fer-hi. Vicent, tu saps el que és ocupar ser ambaixador, perquè de fet, els dos teniu 39 anys, ara anem al tema de l'amistat, també un lligam familiar, perquè ton pare Vicent és un dels fundadors de la FILA i ell ja va ser ambaixador en el 2010, que tu tindries uns 26 anys quan va ser ambaixador. Tu recordes aquest moment? Com el va viure ton pare i com vos va contagiar en casa? Pues amb molta il·lusió, perquè damunt era el capità, el seu germà. Entonces en casa va haver moviment, promo de moviment en casa, no? Jo no sé si ara que tu vas a ser ambaixador t'ha donat algun consell o ha xerrat amb tu o tu ja... Ell em diu sempre que disfrute tot el que puga i més. Sí. I com arribeu al càrrec? En el vostre cas, es proposeu? Jo vaig proposar candidatura, però sempre vaig deixar clar que si jo era, tenia que ser el meu cosí Vicente. És el teu cosí? Sí. Sou amics des de ja fa molt de temps. Des de la guarderia. I tenies, però jo no sé, tu proposar-te com a capità, ja anava la idea pegant voltes al cap des de fa un temps? O va ser pensat i fet? Un any antes, una cosa així. O sigui, en casa vam estar barallant la idea i al final es va obrir el termini en la fila i em vas proposar. Tu en el 2001 entres. Sí. Directament de cap a Moriscos, no? Per amistats també, allà tenies les amistats més properes. I a més, de l'esquadra Sarraïns des de l'any següent, des del 2002. Correcte. I la teua dona està en les Sarraïnes. Sarraïnes. Ens van conèixer allí també. Ah, va acollar allí també la relació de parella. I no sé, com definiríeu, descriuríeu el moment actual de Moriscos? Perquè tots sabem, quan parlem de grups, de molta gent, sempre n'hi ha millors moments, d'altres que no són tan bons. Moriscos, com està actualment? Com es trobeu en la fila? Bé, som prou gent. Ara sempre en capitania sempre puja més, però sempre han sigut prou. Bueno, Vicent, tu encara no havies nascut i ja vaig desfilar. Ja, dic, que ja quan estaves en la panxa de ma mare ja vaig baixar. En la panxa de ta mare ja vaig baixar l'Oigorri en aquest moment. Suposa que una criatura no eres conscient de quan estàs desfilant, però tu recordes, el record que tens, el més enrere que pugues anar, te tirava sempre la festa, no sé. Jo no recorde molt, la veritat. Cap d'esquadra d'algú dels dos? No. Ara per obligació. Ara per obligació. Bueno, teniu molt clar el tema del boato, moriscos. Fins a on podeu dir alguna cosa? Podem dir poc. No molt. Ha passat una recreació històrica. Història real. Història real, no d'ací, perquè la història d'ací ja l'han fet a moltes voltes. Sí. Entonces, mos han basat en un altre punt
També històric. Històric, sí. Sí. Han rebuscat un poquet. Un poquet. I bueno, intentarem que isca el millor possible. Un any també treballant la capitania. Un any llarg. Sí. Un any llarg, de molta feina, de moltes reunions, de molts viatges. Molt de jaleo. I molta cosa. I ara que massa diu, diners. És el que té ostentar la capitania. I bueno, l'anterior capitania que va ostentar Moriscos va ser, se'n recordeu? En 2016. 2016. En 2016. Sí. Perquè ahir no és que van emparellats. Normalment les filaes, que ara d'ací uns anys, torneu a coincidir el mateix, o l'entrada de la fila... Abans la fila contrabandistes sí. No estava, i entonces Moriscos ostentava capitanies normalment en pirates. Arrel d'entrar fundar-se contrabandistes, nosaltres ens vam posar a la part en contrabandistes. I hem estat, crec que són 3 o 4 capitanies sí. Junts, i enguany ha entrat Templaris, i tots rodaran i nosaltres continuarem. En contrabandistes. No anem a rodar a trobar. Bueno, una cosa, li tireu el trabuc? O li tireu... Bueno, seguim així, recorden, estem parlant amb el capità Moro, Juanjo, i l'ambaixador Moro, Vicent, que pertany en la fila Moriscos. Es quedàvem, el tema del tirar-li al trabuc. Clar, el trabuc és una peça molt volguda a la festa de Moros i Cristians. Els dos heu sigut... Continueu encara... Jo ja no continuo, jo he sigut uns quants anys i m'ha retirat del trabuc. T'has retirat del trabuc. I tu continues, Vicent? Jo vaig ser uns anys, vaig parar i ara continuaré a Travolta. T'has reenganxat. Sí. Per a la gent que no ho conega, no? El ser, tirar-li al trabuc, el trabuquero, quin és el paper? Què fa realment? Home, de fet, o sigui, el primer acte de trabuc és en la Diana, que és una despertar. Sí. Després d'estar el desembarc, que pues, és la recreació històrica d'una batalla, entonces el trabuc és el so de la batalla. Sí. I el diumenge fem la reconquesta, que és igual que el desembarc, però al revés. O sigui, que és el so de la batalla i el despertador per a tot el poble d'Oliva, no? I també és important per allò del control. I olor a pólvora. Olor a pólvora. I precisament, en parlar de pólvora, estem parlant d'un moment que està molt regulat sí. Per allò de la seguretat, perquè estem parlant de manipular pólvora. Ara està molt sí, regulat. Ara està molt regulat. Ara abans... volen fer treure una llicència sí. I fer un curs, i ara està més controlat que el que era antes. Però és un moment també molt... Sí, val pasta. No, i volia dir també molt especial, molt especial. No? Sí, el so del trabuc també és molt... Descarregues molt adrenalina. Així és. És prou divertit. Si d'aquests 4 dies grans de la festa tingueu que triar un moment, els vostres companys de capitania han triat l'entrada. Vosaltres? Jo és que pot ser més d'un, clar. Crec que cada moment té la seva cosa especial. El pregó el dona a l'inici a les festes i sí. És un dia molt especial per tot el fester. I com a disfrutar, evidentment, el dia de l'entrada és el dia que més disfrutes. És la base. Sí. I tu coincidisses, Vicent? Jo crec que sí. L'entrada és on estàs més temps disfrutant que l'altre en algun moment també, però en l'entrada és més rato. La nit del Puigero ja és altra història. La nit del Puigero... O sigui, també és molt particular, però és una altra història, no? No té res que veure cada moment té la seua... Sí, sí. La nit del Puigero, diguem que és una nit que està molt oberta al poble. Sí. I a veure, allà és on la disfruta tot el poble, però parlo personalment, jo no és la nit que més m'agrada. A mi m'agrada més disfrutar la festa en companyia de la meva fila, que al final som com una família i la nit del Puigero està clar que venen molta gent a sopar, que disfrutes, però és com un annexe a la fila. Sí, però el passacarrer és divertit. El passacarrer sí que és divertit. Tu passes bé, està molt bé. Tot es complementa. Sí, tot sempre n'hi ha... Per una part o altra, cadascuna aporta molt a la festa. Doncs bé, Juanjo, Vicent, moltíssimes gràcies per la visita. També, enhorabona per la part que vos pertoca. Sempre m'agrada destacar aquest esforç que es fa per part de totes les filaes per a que la festa de Moros i Cristians d'Oliva
sona cada vegada més i això és molt, molt important. Només tenim que veure les imatges, quan fem els directes de les entrades, tant la Cristiana com la, la Mora, veure la imatge de l'avinguda de l'Oigorri, que és el tram, podríem dir, central, amb permís de la resta de trams, replet de gom a gom, els carrers i els balcons, que és molt, molt important això. Bueno, pues, gràcies per la visita. A vosaltres. Gràcies. Plaer, gràcies. I nosaltres posem ja el punt final d'aquest programa dedicat especialment a la festa de moros i cristians d'Oliva. El penúltim cap de setmana de juliol és, serà divendres i dissabte les entrades, però dijous ja arranca tot i cadascun dels moments, com deia, són especials i si poden s'han d'acostar a Oliva per a disfrutar-ho. No res més, posem el punt final i anem a acomiadar-nos de manera diferent, com no, amb imatges d'aquesta entrada cristiana i l'entrada mora en les festes d'Oliva. Ahí estan. Que ho passen bé. Gràcies. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. De què parlem? Quan parlem de raonar. Parlem de tindre una relació que raona i que fa que la teua nòmina o pensió t'obriga totes les portes per facilitar-te la vida. Vine a Caixa Popular i fem el que millor sabem fer. Raonar. Caixa Popular. On toca estar.